Ens hem donat un calendari de temps, per tant, durant aquest 2017 no només s'han d'activar, com avui no, posem de manifest, les obres del col·lector de Prim, sinó també les de la Llosa de l'estació de la Sagrera i les de l'estació de Sant Andreu Comtal. Per nosaltres tot aquest paquet és indispensable perquè portem massa temps esperant, nosaltres i la ciutadania, evidentment, que està patint les conseqüències a peu de carrer, a peu de barri, a peu del dia a dia, no, de com travessar, de com connectar els propis barris, les incomoditats que genera tenir tota aquesta fractura oberta a la ciutat, i per tant és importantíssim que aquesta voluntat política que avui s'expressa doncs es confirmi amb el desenvolupament de totes aquestes actuacions i que no tinguem sorpreses.